Un nou horitzó es presenta davant nostre farcit de canvis i incerteses. Avancem junts cap a un nou repte pels treballadors i treballadores de CaixaBank i ho fem amb el suport i la força de la UGT, la Unió General de Treballadors, un sindicat amb més de 130 anys d'història que ha estat protagonista en l'assoliment dels principals drets laborals de l'Estat, drets que actualment gaudim i que són fruit de la lluita sindical. El descans dominical, la jornada de 8 hores, l'Estatut dels Treballadors, la jornada de 40 hores setmanals i els 30 dies de vacances són el resultat d'aquesta lluita. A la UGT seguim treballant per consolidar i aconseguir nous drets per la plantilla, plantant cara als canvis i les incerteses que ens envolten. Avancem junts amb pas ferm i decidit, amb la convicció que units serem capaços de superar amb les majors garanties tots els reptes que se'ns presenten. A la UGT tenim la força per seguir promovent una igualtat real en la nostra empresa, alhora que estem fortament compromesos amb la desconnexió digital i, per damunt de tot, amb la conciliació amb la nostra vida personal i familiar. Aquesta força fa que avancem junts en la negociació i en la recerca de consens, treballant per obtenir acords laborals que milloren les condicions dels treballadors i treballadores de CaixaBank. Avances amb nosaltres? En aquestes eleccions sindicals, vota UGT. UGT CaixaBank, la força d'avançar junts.